Tu calla. Vaig traient les cartes de la mare com qui treu una capsa de fotografies esgrogueïdes de temps passats. Moments, petits detalls, anècdotes. La història de la nostra família. L'activitat emprenedora de l'avi Eduard. Una figura que ha estat tabú. Un tabú que ara volem trencar perquè creiem que se li ha de fer justícia. Silencis i oblits en les memòries de Josefina Rifà i de la Radiodifusió a Catalunya. Capítol 16. El 12 d'abril del 31 es celebren eleccions municipals enmig d'una gran crisi política. Les candidatures republicanes guanyen en 41 capitals de província. Si segueix l'autoritat municipal, tenint alguns barris tan abandonats, aviat quan plogui haurem de portar tots pantalons i calçotets arremangats. I luego vindrà l'autoritat civil i el veure'ns les cames nues i amb garrons per on veia la santíssima moral ens dirà que ens abaixem els pantalons. El país, Alfons XIII, només tenia el suport de la Lliga Regionalista, molt debilitada pels resultats electorals. La monarquia s'ensorra del tot. I la nit del 14 d'abril, com ja t'he dit abans, el monarca s'exilia sense abdicar. Lo mismo que en Madrid, señor presidente. Barcelona capital, 89.285 votos republicanos y 28.137 votos monárquicos. Qué curioso. Y el señor Cambó parecía tan seguro de que ganaríamos, Álvaro. Confiaba en la abstención de los anarcosindicalistas. Pero al decidirse Companys a ir a las elecciones, nuestra derrota era de prever. Hay que preocuparse tanto, señores. Perder en Barcelona con una masa obrera tan disciplinada es hasta lógico, caramba. ¿Hay crisis, señor presidente? ¿Qué más crisis quieren ustedes que la de un país que se acuesta monárquico y se levanta republicano? A toda España guañan las esquerras. Els resultats electorals del 12 d'abril del 31, per sorpresa de la majoria, va mostrar que les ciutats espanyoles més importants s'havien pronunciat a favor dels partidaris de la República. A Catalunya ho fa Esquerra Republicana, un partit creat 3 mesos abans a partir de la fusió entre Estat Català, el Partit Republicà Català i el grup afí a la publicació de l'Opinió. La petita burgesia i la immensa majoria dels treballadors havien votat a favor de la República per recuperar les llibertats públiques i sindicals. I les dues poblacions que primer van proclamar la República van ser Eibar i Barcelona, dues ciutats industrials. A Barcelona, Esquerra Republicana va ser guanyadora en vots i regidors a les 4 províncies catalanes. Lluís Companys proclamà la República Catalana i sant la bandera republicana, i Francesc Macià es dirigí poc després a l'actual Palau de la Generalitat de Catalunya, a l'altra banda de la plaça, i proclamà la República Catalana dins la República Federal Espanyola. Era el 14 d'abril del 1931. Catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. D'acord amb el president de la República Federal Espanyola, senyor Niceta Alcalá Zamora, pel qual hem ratificat els acords presos en el Pacte de Sant Sebastià,
Em faig càrrec provisionalment de les funcions de president del govern de Catalunya, esperant que el poble espanyol i el català expressaran quina és en aquests moments llur voluntat. Per Catalunya, pels altres pobles germans d'Espanya, per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles, catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. L'endemà mateix, el president Macià dona plena llibertat d'emissió a Ràdio Associació de Catalunya. Ho fa perquè a nivell europeu, fins i tot, era l'emissora més avançada tecnològicament, professionalment i, a més, la més rigorosa. El decret que així ho estableix porta la seva signatura com a president de la República Catalana. Ràdio Associació posa l'emissora a disposició del govern de Catalunya. El context internacional en què naixia la jove república era advers en l'àmbit econòmic i polític. La crisi econòmica mundial s'havia iniciat amb el crac del 29 i el model democràtic estava en retrocés a Europa. Àustria tenia un govern parafeixista, Alemanya estava a punt de ser governada per Adolf Hitler i a Itàlia ja tenien el poder Mussolini. Ras i curt. La societat europea dels anys 30 del segle XX assistia a una bipolarització entre feixisme i socialisme. Quan l'èxit coronava els esforços d'una part dels comerciants de Ràdio Barcelona i dels radiooients de tot Catalunya, vingueren de Madrid a intervenir-hi. En la memòria de tothom està la pertorbació que portaren a la radiodifusió catalana, intentant absorbir-la i centralitzar-la. Després de resistir una pila de pressions, eren temps de dictadura, arribar a la fusió de Ràdio Barcelona amb Unión Radio de Madrid. D'aleshores ençà hem estat atacats i perseguits amb tota mena de procediments. Però arriba sempre un dia en què brilla la justícia. La Junta Directiva de l'Associació, en representació dels radiooients de Catalunya, ha fet oficialment lliurament al president de la Generalitat, el senyor Francesc Macià, de la memòria en la qual es proposa que sigui inclòs a l'Estatut de Catalunya el servei de la radiodifusió i que sigui la Generalitat la que l'implanti o el concedeixi en la forma que cregui convenient. En els anys penosos, Roy Sant-Noble, tot i que era d'origen anglès, no deixa mai els seus companys Llorenç i Rifà. No fou fins que tots plegats es van veure alliberats de jutjats i de tràmits que demanà de passar a la Junta Consultiva de Ràdio Associació de Catalunya. Fou noble de noms i de fets. Llorenç i el teu avi, tanmateix, decidiren continuar. Aquells anys van ser un veritable deliri d'esdeveniments polítics. A contarles vengo la última noticia, que en el mundo entero la atención merece. Hoy la vieja España es republicana y ya no es monarca don Alfonso XIII. Después del gran triunfo de las elecciones y por el camino de la acción civil, los republicanos que ya eran legiones tumbaron el trono el 14 de abril. España, España, tu valentía la monarquía ya destruyó. España, España, tu vieja historia tiene otra gloria por su valor. M'interessa que comprenguis, fill, l'efervescència que es vivia dins la nostra família.
No se t'escapa, suposo, que tot aquest afer de la ràdio va estretament lligat amb la trajectòria política del moment. Sin haber desorden, sin algarabía, cuando en el destino se llegó la hora, en la paz completa la monarquía derrotó con votos al Alcalá Zamora. Cuando la derrota era irremediable, dicen que el monarca dijo a Romanones: la paz de la patria es lo indispensable, me voy al destierro con mis tradiciones. España, España, tu valentía, la monarquía ya destruyó. España, España, tu vieja historia, tiene otra gloria por tu valor. Tu calla. Direcció, guió, realització i veu de Josefina Rifà, Dolors Martínez. Muntatge i veu d'Eduard Rifà, Xavi Berraondo. Música original, Panxulo Jornet. Una producció d'Ens veiem demà per a Ràdio Associació de Catalunya amb motiu del centenari de la radiodifusió.